Castro Díaz-Balart, el fill major de l'expresident de Cuba, s'ha suïcidat després de mesos en tractament per un estat depressiu profund. Era doctor en ciències físico-matemàtiques i era el màxim responsable de la política nuclear de Cuba. A més, representar el seu país davant l'Organisme Internacional de l'Energia Atòmica, actualment feia feina com a assessor científic del Consell d'Estat. Castro, de 69 anys, era el fill únic de la primera dona de l'expresident cubà.